Així, els importants són aquells que practiquen i que fomenten l'esport. L'Ajuntament està ajudant i per això Arriba Esport és un projecte interessantíssim per al futur, que es tracta de que entre tots els clubs i totes les entitats que practiquen esport, fomentar aquest esport, però a través del pacte, de l'acord, de que tots opinen, i ja han creat pràcticament un consell, diríem, falten els estatuts, un consell municipal per a parlar de l'esport. I això és Arriba Esport. Arriba Esport és més esport, més educació en esport i més participació de tot el món de l'esport. Volia agrair, com no, una vegada més a Infoturia, la tasca que fa aquesta part solidària, que és molt important, i aquesta part localista, que és molt important per a nosaltres, els pobles de la nostra comarca, i un periòdic, un diari, pues, bueno, gent molt professional, pues, que estigueu al cap de les nostres notícies. Per a nosaltres és molt important i volia agrair en nom del poble de Riba-roja que hagueu organitzat pràcticament aquest acte, perquè sou vosaltres que ho heu organitzat. Nosaltres hem col·laborat en allò que hem pogut, una vegada més, com sempre, i molt de gust, i bueno, ja heu vist que ha sigut un èxit. Jo he de dir i agrair tant al Riba-roja com a l'Ajuntament, com a Infoturia, a vosaltres, perquè ja fa uns anys que estem fent aquest acte. Jo sempre ho dic que aquests 5 actes són molt grans perquè tots conjunt fan possible el que nosaltres cada dia puguem obrir les portes i apoyar aquests milers de persones que tanta falta fa. I això és una miqueta la missió i el que s'han traçat i el que estem fent i luchant. Per això vull dir que moltíssimes, moltíssimes gràcies a tots, perquè tot això fa possible l'altre. Fijeu-se que actualment estem col·laborant o ajudant a unes 47.000 persones tots els mesos. Vol dir que hi ha molt suport per part de moltíssima gent, d'empreses, del món del voluntari, de gent com vosaltres, que fa possible tot això. I vosaltres l'únic que hem de fer és pues, replegar-ho, estar a bon recaudo i després fer un reparto equitatiu. Jo també volia fer una menció especial al nou Ajuntament de Riba-roja. Jo estic molt agraït a l'anterior Ajuntament, per descomptat, perquè sempre estigui al nostre costat, però aquesta gent m'ha al·lucinat, estic al·lucinat d'aquest nou Ajuntament. De fet, ens han duplicat el pressupost i, a més, fan algo que no fa ningú de ningú bandaliment en ningú lloc d'Espanya, només aquest Ajuntament, i és que el dia que venen les famílies de Riba-roja a la Pobla, solen enviar els treballadors socials perquè parlen amb cada una de les famílies i verifiquen el reparto que se fa i, a més, si tenen algun tipus d'alguna reclamació o fa falta algun tipus d'apoyo, estar present en cada una de les famílies i saber en cada moment la situació actual de cada una d'elles. I això repetís que jo no llevo mai de cara a ningú, que sols ho fa en Espanya el poble de Riba-roja.